Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, patrocina Lorache. Lorache, ya el nuestro compañero Jordi Payà, ¿qué tal? Buena nit. Buena nit, Silvia. Per fi ha eixit el sol. Sí, després de 7 dies amb el cel gris ennuvolat, alguns ja no se recordaven que el cel era blau i avui ho hem pogut comprovar. Encara durant la nit i matinada hem tingut precipitacions de caràcter dèbil i fins i tot una volta que passaven els núvols entrava una massa d'aire prou més freda amb vents de mestral. Aquesta vesprada bufaven en ratxes molt fortes de més de 80-90 km per hora a l'extrem nord de Castelló i hem tingut alguna precipitació en forma de neu en zones de muntanya per damunt de 900 metres a Castelló i per damunt de 1.000-1.100 metres a les zones de muntanya de València i d'Alacant. Volem començar avui fent un repàs a aquest balanç de precipitacions de les últims 7 dies. Comencem amb imatges que s'arriben des del camp de Morvedre. Concretament, aquesta és la font de Quart de les Valls. Aquestes imatges les enviava Josep Colàs fa una setmana. La font estava completament buida, i que la veritat, que després de les pluges caigudes, ahir podem veure l'estat de la font i com es recuperen les nostres reserves hídriques. De fet, també ens han arribat dades de Quart de les Valls al camp de Morvedre. Vegen. Els últims 7 dies ha plogut al voltant de 2 litres per metre quadrat, tant dimecres dia 18 com dijous dia 19. El divendres dia 20 les precipitacions ja sobrepassaven els 10 litres per metre quadrat, els 23 litres el dissabte 21, diumenge arribaven vora els 40 litres, dilluns va ser el dia de més precipitació, amb vora 88 litres per metre quadrat i vora 20 litres per metre quadrat que van caure ahir dia 24. En total, 185 litres per metre quadrat, una pluja molt ben rebuda per tots els habitants de la zona, segons comentaven. Despassem ara a la zona de Castelló, veurem imatges de l'embassament de Mare Cristina. Imatges espectaculars de la pluja caiguda perquè ha sigut a Castelló on més ha plogut al llarg de tot este temporal. Precipitacions que en algunes zones sobrepassen els 500 litres per metre quadrat. I d'una població pròxima, des de l'Alcora, el nostre col·laborador de la zona es comentava que havien arreplegat vora 333 litres per metre quadrat a la zona de l'Alcalatén. Divendres dia 20 arreplegaren 28 litres, 81 litres dissabte 21, vora 130 litres diumenge, 67 litres dilluns i ahir arreplegaren 28 litres per metre quadrat. Això fa un total de 333 litres que si ho comparem, per exemple, amb les precipitacions de l'any passat, enguany, en el mes de març, han caigut més de 333 litres perquè ja havia plogut al voltant de 5, 6, 7 litres al llarg del mes de març. L'any passat, l'any 2014, al llarg de tot l'any, apenas arreplegaren 302 litres per metre quadrat, amb pluges que al mes de març no passaren des 10 litres per metre quadrat, des 13 litres al mes d'abril i 123 litres que caigueren al mes de novembre, que va salvar una miqueta, per dir-ho d'alguna forma, el volum de precipitacions de l'any 2014. Enguany portem 333 litres per metre quadrat, quan l'habitual a les zones que caiguen entre 400 i 450 litres. Per tant, enguany sembla que anem per bon camí. I si fem un repàs a les pluges ja al balanç definitiu de les precipitacions, destacar que a bona part de les comarques del nord i centre de Castelló les quantitats de precipitació ronden els 300, 400, 500 litres per metre quadrat. Pluges també molt importants a les zones de la conca mitja del Túria, zones de la conca alta del Millars o del Palància, quantitats al voltant de 200 litres per metre quadrat, també a les comarques més centrals de València, destacar el cas de 280 litres d'Alzira o en algunes zones del nord d'Alacant. Ha quedat fora d'aquest temporal, podem dir, tot el litoral d'Alacant, per exemple, es comentaven a la zona de Xàbia que apenas havien arreplegat 23 litres per metre quadrat, però pitjor havien quedat encara en zones com Torrevieja, on quedaven al voltant d'un litre o 5 litres de la ciutat d'Alacant. Si fem un repàs per províncies, ha sigut a Castelló on més ha plogut, destacant això es vora 522 litres per metre quadrat de Catí, els 424 d'Albocàsser, els 422 de Xer, 410 han arreplegat a Fredes, 371 a Benassal, 370 a la Serratella, 335 d'Onda o 333 a la zona de l'Alcora. Veig en aquestes imatges de l'efecte de les pluges, en concret a la Vall d'Uixó, a les coves de Sant Josep, veig com ix l'aigua totalment desbordant el riu, les coves, i podem veure com pràcticament ho inunda tot, perquè les quantitats de precipitació han sigut importants a tota la zona, en algunes zones per damunt dels 200 litres per metre quadrat. A la província de València, les quantitats les més importants, al voltant de 280 d'Alzira, de la Murta, 225 a Pedralba, 218 a Andilla, 212 a Anna. A Vilamarxant han arreplegat en tot l'episodi 190, el mateix que a Xiva, 180 a Bunyol o 156 a Benavites. Ens arribaven imatges de la zona de Llàtova, veient aquestes espectaculars imatges del riu Juanes, que l'enviava Julio Villena. No sembla, la veritat, que siga la comunitat valenciana, és que els aqüífers estan a rebosar. I este cap de setmana
com després comentarem, el bon horatge convidarà a anar a la muntanya a disfrutar d'aixes barrancs amb aigua, d'aixes aquífers sorgint per tot arreu. A Vila Marchant veigen el riu Túria, com anava a ir de gom a gom, també precipitacions molt importants. I el repàs a la província de València, destacar les quantitats més importants, al voltant de 190 litres per metre quadrat a Pego. Bona part d'ells caiguts ahir de vesprada, donaven alguns problemes. A Catamorroc, 180, 162 a la Vall d'Ebo, 150 a Benimaurell o a Benicili, 139 a Forna, 124 a Agres i 112 a Mur del Coll. Ens agraven també imatges este matí de la zona d'Alfafara. Vegem també com la natura agraeix tota aquesta pluja caiguda al llarg dels últims dies. A les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem com la borrasca, que ahir es trobava situada al centre de la península, ràpidament es traçava en primer lloc cap a la zona del nord d'Àfrica. Ahir tenim el centre de la borrasca, com anava dissipant-se, encara donava algunes pluges a la Comunitat Valenciana i com anava desdibuixant-se i anava juntant-se en aquesta altra situada a la zona de les Illes Balears. Sí, hem tingut més núvols a primera hora del matí, però durant tot el dia hem tingut presència de núvols baixos en les zones de la meitat sud de la comunitat. Això ha fet que ahir les temperatures no pogueren pujar tant, s'han recuperat a les comarques més centrals. En l'ampliació, en el canal visible, comprovarem com de bon matí l'entrada de vents de mestral ha granat de núvols les zones del nord i el centre de la comunitat. Els núvols han sigut durant tot el dia presents a les comarques del sud i també s'han vist alguns núvols esta vesprada a les comarques de l'interior de Castelló, acompanyant eixes ratxes de vents de mestral que accentuaven la sensació de fred de 80, fins i tot 90 km per hora a la tinença de Benifassà. Pel que fa a les temperatures, durant la nit hem notat la baixada de les temperatures mínimes, unes temperatures mínimes que fins i tot ha gelat a les comarques de l'interior. Però en primer lloc farem un repàs. Vegen ací les temperatures mínimes, 2 graus per davall de 0, tenien a la zona de Vilafranca o també a la zona de Fredes, 0 graus de mínima a Morella, temperatures també negatives a la zona del Racó de Mur, amb 3 graus per davall de 0, i temperatures al voltant de 2 graus trobem a Villanueva de Iber, Titaguas, Utiel, Jalance, 4 graus segur la temperatura mínima de Villena. A les comarques més centrals, temperatures entre 4, 5, 6, 8 graus, i en punts de la costa, les temperatures que no han baixat des de 10 graus, a Castelló, a València, a Gandia, a Xàbia o a la ciutat d'Alacant. I les temperatures màximes, que avui han pujat però molt lleugerament, temperatures que per exemple han sigut molt baixes, entre 3 i 5 graus a les zones de més al nord de Castelló, entre 4 i 8 graus a les zones de l'interior sud de Castelló o nord de València, fins i tot en les zones de muntanya del nord d'Alacant han tingut temperatures com els 9 graus de Banyeres, 10 graus al Coll o a Villena, i les temperatures on més ha pujat ha sigut on ha fet alguna ulladeta de sol. En el litoral de Castelló, temperatures entre els 15 i els 16 graus, també a les comarques més centrals de València o litoral de València, entre els 15 i els 16 graus de la ciutat de València, o a l'extrem sud de la comunitat també trobem valors entre els 15 i els 16 graus. Si fem ara un recorregut a través de les nostres finestres per comprovar el panorama meteorològic que hem tingut, començarem per la zona de Torrent, on la temperatura mínima ha sigut de 8 graus, la màxima ha arribat fins a 16 graus, en presència de núvols, sobretot a partir de migdia han anat trencant-se i han anat imposant-se el sol. De Torrent passem a Llaurí, a la Ribera, temperatura mínima de 10 graus, màxima de 18. Com quasi tots els dies donem les gràcies a Vicenç Sabater. Igual que fem també amb les imatges que ens arriben des de Benidorm, 13 graus de mínima, 15 de màxima. Ahir el dia ha estat prou nuvolat durant tota la jornada, tot i que no hem tingut precipitacions dignes de menció. I acabem el nostre recorregut donant les gràcies, com també fem quasi tots els dies, a Toni Bolufer. Es mostra imatges de Xàbia. Es queixava Toni Bolufer a través del correu electrònic que ens enviava per la poca pluja que havien replegat al llarg d'aquest temporal. I fet aquest repàs, podem ja fer un abans del que serà l'horatge de cara als pròxims dies. Hi ha canvi radical en la situació meteorològica. Podem comprovar com l'anticicló té tendència a entrar des de l'Atlàntic, abraçant bona part de la península, això sí, enviant vents de mestral, que es deixaran sentir, sobretot en la meitat nord de la comunitat, portant alguns núvols a les zones de més al nord, i les borrasques que ja se'n van cap a la zona d'Itàlia i cap a la zona de Grècia. A la península Ibèrica, demà, cal esperar precipitacions, en principi de caràcter dèbil, a la zona de més al nord. La cota de neu encara prou baixa en començar el dia, pujant al llarg de la jornada, i el sol, que s'imposarà al centre i cap al sud. Així, a la Comunitat Valenciana, esta nit es presenta freda, baixaran les temperatures, i atenció al vent, perquè encara donarà ratxes prou fortes a l'extrem nord de Castelló, ratxes de més de 80 km per hora. Està previst que demà, al llarg del dia, vagi perdent força, tindrem de nou gelades a les comarques de l'interior. I demà, canvi radical en la situació meteorològica. Començarem el dia amb ambient fred,
temperatures baixes, però ja a migdia notarem com pugen les temperatures, tenim vents de mestral en començar la jornada que anirem perdent força i de vesprada notarem com les temperatures pugen. Si avui les temperatures màximes, les més altes, han estat al voltant de 16-17 graus, demà podríem arribar als 18 o 19 graus, amb vents de ponent especialment a partir de migdia i de cara a última hora de la jornada. I el cap de setmana es presenta meteorològicament molt estable, molt tranquil, i amb temperatures que dia a dia aniran pujant. Divendres pujaran tant les temperatures nocturnes com les màximes, amb una miqueta de vents de ponent. Aniran també perdent força al llarg del dia, el dia completament assolellat. I el mateix podem dir de dissabte i diumenge, com a molt destacar que tant dissabte com diumenge el vent de mestral encara bufarà amb ratxes moderades de 40-50 km/h a les zones de més al nord de Castelló i pot ser en alguna zona de l'interior de València, però les temperatures, tant les mínimes com les màximes, cada volta seran més suaus. I encara tenim un segon eix per comentar, per fer un repàs fotogràfic al que ha sigut la jornada, amb este inici de mànega que es va veure ahir demostrant la inestabilitat que hi havia a l'atmosfera, a la zona de la font de la Figuera, amb el Salfassar este matí, amb el cel ennuvolat. Recordem que esta nit encara i esta matinada han tingut algunes precipitacions de caràcter dèbil, les zones del centre i del sud de la comunitat, esta altra de Dénia també amb el cel ennuvolat. Imatges que ens arriben des de Cullera, encara queda una miqueta del temporal que s'ha afectat aquests dies, en canvi a la ciutat de València el cel completament ras ja a partir de migdia, tot i que hem tingut pas d'alguns núvols. I ahir podem veure, podem intuir la neu que caia este matí i matinada a la zona d'Aitana, també al Penyà Golosa i a les zones de més al nord de la comunitat, com Castell de Cabres, Fredes, i si fins i tot es comentaven, ahir s'intueix a la Serra del Negrete la neu que caia a les zones de muntanya de l'interior de València a primera hora del dia. Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, ha patrocinado Lorache.